ens ha sorprès l'èxit que ha tingut, perquè és una cosa que va sorgir una mica com una iniciativa de, bueno, va, anem a fer, no?, una xarxa de dones per ajudar-nos i per intentar impulsar els nostres negocis, però d'una forma més tranquil·la, per dir-ho d'alguna manera, i de cop i volta van haver-hi moltes dones interessades en venir, en participar, en saber exactament què estaven fent. Dins de la xarxa hi ha dones que estan en diferents fases del projecte. Hi ha dones que estan en una fase molt, molt, molt inicial, en la qual quasi s'estan plantejant deixar la seva feina actual per emprendre un projecte. Hi ha dones que ja han fet el pas i estan emprenent el projecte, però estan en una fase molt inicial del projecte. I, en canvi, hi ha dones que potser ja tenen el projecte més encarrilat o fins i tot més assentat. Una de les coses que apostem per la xarxa és amb la cooperació i la col·laboració. I en un primer moment ens va fer por de que podíem, això, que es podien generar competències, no?, i que ens podíem trobar que la gent, pues, això li tirés enrere, i ens hem adonat que no, que justament dins de la xarxa hi ha grups de dones que més o menys estan dins del mateix sector, com puguin ser, pues, dissenyadores web, com puguin ser coach, com puguin ser fotògrafs o gent del món de l'educació, i que ja s'ha generat sinergies i col·laboracions entre les pròpies dones d'un mateix sector. A nivell de Sant Cugat hi ha diversos projectes que aposten per la cooperació. El propi Ajuntament, un curs de cooperatives, uh-huh, que el Temerari també fa el seu projecte a través del coworking. Fins i tot Sant Cugat Empresarial, associacions de comerç que busquen agrupar comerços. La relació amb aquestes entitats, com és des de la xarxa? Mira, cal dir que l'Ajuntament de Sant Cugat des del primer moment ens va apoyar. De fet, a la primera reunió ja hi havia una representant de l'Ajuntament de Sant Cugat que va venir a veure aviam què estàvem fent, i des del primer moment l'Ajuntament ens ha apoyat i ens ha ajudat, i de fet en el projecte de la xarxa amb gran també és un dels patrocinadors, o sigui que molt, molt contents. Després, amb el teixit, diríem, més del comerç, també hi ha suport, el que passa que ja són intervencions més puntuals, o dones que tenen comerç i estan a la xarxa i que participen d'elles com a empresàries o com a emprenedores. Aviam, jo crec que els homes i les dones són diferents, tenen en alguns aspectes maneres de funcionar i de veure les coses de forma diferent, i les dones, doncs, potser tenim una sensibilitat i unes circumstàncies en general determinades, no? Però això no vol dir que només ho puguin tenir les dones. Hi ha homes que també poden tenir aquesta sensibilitat i que es poden sentir molt còmodes, no?, en un entorn doncs femení. Les dones, per bé o per mal, però acostumeu a encarregar-vos de la maternitat, de les tasques de cura, tasques reproductives, això dificulta molt més poder impulsar un projecte, és a dir, és una doble dedicació pràcticament. Jo crec que som les dones dobles emprenedores, no?, l'emprenedoria a casa i l'emprenedoria en el negoci. Sí, la dona, tal com està muntada la societat actualment, té aquesta doble tasca, i és aquí on jo crec que justament la gràcia és apoyar-nos entre nosaltres, perquè et fas molt més conscient del que costa. La idea és fer el mateix format que fem en les trobades que hem anat fent fins ara, però fer-ho a lo gran i fer-ho obert a tothom, i que puguin acostar-se homes, dones, de totes les edats, bueno, evidentment a partir dels 18 anys, i que puguin veure, doncs, quines són les dinàmiques que fem i quins són els continguts que generem.